Aquest noi és el teu fill? Sí, i per desgràcia per a ell. Per què? Perquè aviat seré jutjada i el pobre quedarà orfe. Si t'haguessis el cas, deixi'l al meu càrrec. Necessito que algú vingui per aquests camins. Jo el cuidaré no com a mosso, sinó com a fill. Déu us beneixi i amén. Ja saps que no em veuràs més. Procura ser bo i obeir-lo en tot, ja que d'aquí en endavant serà ell qui cuidi de tu. Jo t'he criat i el meu bon amo et deixa. Ara cal que el valgui per tu. L'Atsalomina. Així vaig marxar amb el meu nou amo. Vam sortir de la casa i el nostre camí vam començar. Exacto.
Es feia resignar i després me les feia pagar. Un dia que estava de bon humor, va decidir pelejar amb un raïm que un paller li va regalar. Lázaro, ara vull que els dos me llevi d'aquest raïm. Tu prendràs una cada vegada i jo una altra. Però m'has de prometre no menjar més d'un gra de raïm cada vegada. D'aquesta manera no hi haurà gana. Van començar a menjar-la, però el traïdor es va prendre de dos en dos, esperant que jo el seguís. Però les vaig començar a menjar de tres en tres. El cantellar que quedava del raïm em va descobrir. Lázaro, cultura que l'has menjat de tres en tres.